Anem a l'ending 16. Bueno. Després de trobar-nos tots junts somiant. Com bé sabeu, sona d'inserida al 312. David González la va gravar sencera. El single, l'original versió llarga, la va gravar perquè sona aquest episodi. El que passa que per sobre d'aquesta cançó hi ha diàleg. Hi ha una curiositat, que és que la versió de l'ending i la versió que sona a l'episodi, la lletra és diferent. L'ending diu: però si no volguessis continuar dins d'aquest vaixell. Però si no volguessis continuar dins d'aquest vaixell. L'episodi diu: si no poguessis continuar surcant l'oceà. Però si no poguessis continuar surcant l'oceà. Per què m'heu hagut de fer això avui? A mi em fa l'efecte que per la tanda d'episodis que era, l'ending sí que el van enfocar una mica més a l'usó, si no volguessis continuar dins d'aquest vaixell. I hi ha la versió de l'episodi, evidentment, el Merry. Si no poguessis continuar surcant l'oceà. La inserida tampoc és exactament igual que el single japonès d'aquest grup, Triplane, perquè van haver d'allargar fent loops a parts on només sona l'instrumental, perquè clar, és tan llarga l'escena, tots els records que surten i tal, que van haver d'allargar la cançó. I és, com deia abans, l'única cançó, a més del We Are i del Memories, que surt a l'anime. Fins al 516, sí. No conto més enllà. I fa poc aquest grup, Triplane, va treure una versió nova, però bàsicament sona molt similar. No sé si ho ha fet en plan per recuperar drets o alguna cosa que l'ha tornat a gravar. Diu Dear Friend Best, i crec que és a plataformes. Bueno. El 16.